Hola, volví a hablaros de una pieza de Lendo, Museo Valencià de Tecnología, que espero que pronto podré ver a la renovada exposición permanente. Se trata de un pavimento cerámico con decoración floral de Francesc d'Assís Ortega, un de los pintores cerámicos más relevantes de la Valencia de la segunda mitad del siglo XIX. Ell va néixer el 1834 a l'Horta i va haver d'abandonar els estudis de pintura pels problemes familiars. Va orientar el seu talent a la pintura ceràmica. Penseu que en aquella època el creixement urbà i l'auge de la burgesia sostenien una demanda molt important de productes ceràmics. D'ací va treballar per a les fàbriques més importants de la ciutat de València, la de Sant Pius V, la de Gastaldo, la de Sant Carles. Quan treballava per a la fàbrica de Sant Carles, vivia al carrer Corona, precisament on té la seu el Museu Valencià d'Etnologia. Va destacar com a pintor de retrats i, pel que fa a la ceràmica, als plafons devocionals i a les decoracions florals i vegetals. Va faltar el 1892. Fa uns anys, el nostre museu va poder recuperar un paviment pintat per d'ací amb decoració floral a una casa benestant de la plaça de Santa Margarida. El paviment havia sigut fet a la fàbrica de Sant Pius V. Per a la seva exhibició ha calgut un procés de restauració prou complex. S'ha hagut de dessalinitzar, ací teniu els banys d'aigua destil·lada on la dessalinitzaven. Després s'ha hagut d'assecar, de consolidar, d'adherir els fragments dels taulells que s'havien trencat, afortunadament pocs, i finalment l'hem pogut muntar en la sala dedicada a la ciutat de la nostra exposició permanent. Ací teniu Albert Costa fent el muntatge, però no vos la vaig a mostrar. Els motius florals del paviment no se'ls mostra tots. Quan obrim portes, que espero que siga prompte, passeu a veure el paviment de d'ací, que us va agradar, estic segur. Adeu.